Conèixer la festa contribueix a estimar-la i respectar-la. Amb aquest objectiu, la campanya de conscienciació de les festes de Sant Joan de Ciutadella inclou un cicle de xerrades sobre els orígens i curiositats d'aquesta celebració. Ahir va tenir lloc la segona d'aquestes conferències en un entorn ben santjoaner. Aplegats a un dels hortals del Pla de Sant Joan, els assistents han conegut algunes curiositats dels orígens dels jocs de l'ensortilla o les carotes. Sí, sembla que realment el joc seria un afegit que es va fer a la festa per donar-li solemnitat, i sembla que podia relacionar-se amb aquesta moda que es va posar allà a tota Europa durant el segle XIV fins al segle XVII, de realitzar aquests jocs com a manera de divertiment de la població.